La idea de fons és que, malgrat que s'ha aconseguit molt, la nostra democràcia encara és molt incipient i això ens afecta. Hi ha molts cementiris on hi ha molta bala, falten moltes plaques, falten moltes plaques que posar, falta molta gent aquí a compensar, molta gent que encara ha de parlar, molta cosa que encara s'ha d'escriure. A mi m'interessava el que passava a la societat civil, no? I que en aquest sentit les dones sempre... La guerra la fan els homes i les expliquen els guanyadors, que són homes. I tenim la visió de la guerra sempre molt masculina. A mi m'interessava més i la gent es casava amb qui volia, estimar qui volia. No el posaria en un gueto d'un llibre gay, però la història d'amor és entre dues dones, perquè com jo sóc lesbiana, a mi resulta molt més natural escriure una història d'amor entre dues dones, però si fos entre un noi i una noia tampoc afectaria gaire la trama, no?